Bon dia! Avui ve l'avi del Barça, Jan. Avui és dilluns i com tots els dilluns anirem a fer alguna cosa pels puestos. El que no sabem encara és on anirem. Últimament ens passa molt això. Però el que sí que sabem és qui ve. Ve el pare de la Laura, el Joan, que és l'avi del Barça. Es diu així perquè un cop li va regalar una samarreta del Barça, un pijama del Barça al Jan i ja li va quedar. I no sabem on anirem, però ens l'emportarem por ahí. No gaire lluny, però por ahí. L'avi Barça? Sí. Bien, encara hi és! Que afortunats que som! Encara hi ha el pot de pintura dels veïns al seu pati. Bien! Estem contents, Jan? Sí. Ja està. Vinga. Bueno, doncs hem decidit. He trucat amb mon pare i m'ha aconsellat que anéssim a Cardedeu. Ah, sí? I anirem cap allà tots. Amor, estàs a favor? A favor. Sí? A favor o en Jan, contra? Jan, tu O també? t'abstienes? El Jan ja m'ha demanat el Nemo, l'he posat i ja no hi és. I avui ens acompanya guest starring, seria, Sí. no? El Joan, que mira, surts aquí a la pantalleta. Buenas tardes. El Joan, que és el pare de la Laura, que és el sogre, l'avi del Barça. Entre nosaltres és l'avi del Barça. Mon pare m'ha explicat i m'ha dit que és fàcil arribar, con lo que segurament ens perdrem poc. Hem arribat al parc. Mira, que cucarrató. Ja està aquí, no sé si s'aprecia, però hi ha una tirolina aquí. És això. Petitona, però la mar de cucarrató. Ei, ja estem al parc i mira, aquest parc té una tirolina, la mar de xula, i ara la provaré. Atenció, A veure, ara és quan m'hòstio. Perquè fer la tirolina en si no és que sigui molt complicat. Fer la tirolina mentre et graves, bueno, voy, Primer em gravo la face. Ui! Pititó! Oh! Quin efecte rebote que té això. Oh, que xulo! Vols provar? No. Cuidado, agafa'l. Ai, s'ho trec. Ah, no, a veure mal que surt. Bravo! Ei, tu sí. Bueno, va, vinga, juguem. Versió reduïda per embarassada. I aquí s'ha acabat. Bravo! Fes-me més. Ñigo, ñago. Ei! Pots pujar tu? Ningú terra. Ens estem columpiant! Mentrestant, l'avi i el net jugant allà. Adéu! Mira! Ui, Estan intentant colar la pilota dins del pneumàtic, però aquest pas... intenta, papa. Va, qui ho farà primer? Team Laura? Team Joan? Mira, carinyo, miro. Ui. Molt bé, quasi! Molt bé, carinyo! És que em torço. Ei! Molt bé! Aquí per orgull no marxem fins que hi ha una canasta. Ah! Ara jo. Que dolents que som. Oh! Oh! Molt bé! No, ho feia malament. Jan, què ha passat amb la pilota? L'anem a buscar? A veure si la trobem. Mira-la! Tu la veus? Bien! Mira, juguem aquí. Digue'ls que vingui. El Jan m'ha deixat encarregat de la pilota, que diu que em quedi aquí la vigili i que ell va buscar a l'avi i a la mama i que els porta cap aquí. Mira, venen. Jan, mira'm. Aquest plano, saps a qui li agrada? A la tieta l'Anna. Però mira'm amb cara de pena. No, no en sap. Està ben tirada. Molt bé, Jan. Quasi. Molt bé, carinyo.
Són molt dolents. El truco és fer-ho molts cops fins que en saps. Ahora yo. Ara! Jo? Vale, el Jan em demana que faci un salt des de la pedra. Preparat? 1, 2... Bravo! Ta-ta! Bravo! El que ha portat la Laura, un clàssic de tots els clàssics de la història dels clàssics. Això sí que és un clàssic i no un bòlivic. Pipes! Jo crec que l'últim cop que vaig menjar pipes va ser quan estava embarassada del Jan. Pipes! Pipes! O sigui, quin invent, no, la pipa? Com fa per fer-ho? Mira, explica-li, mama, com es menja Mira, les pipes. te la poses a la boca. No, no. Trenca. La llet... Hòstia, això és difícil, per mi. Ui. I mira, i es menja això. Mira. No sabrà fer-ho, això, cuidado. Ah, que rico. Veus? Hòstia, això per això és un vici, eh? Ja. Eso no que No para. Però una bossa entre els 4... Eso no que vam comprar aquesta pipa. La mama les ha comprat avui A al veure. campament. Què estàs mastegant? Ja sé que no pot fer els dos, perquè clar... Què estàs mastegant? Mira. Els dos no. Molt bé. Què és això? I tu? Un xiclet. No te'l mengis. A veure, mastega. T'has menjat? Sí. Jan, que no es menja el xiclet. Ja prou, ja no te'n donem més. No ho entenc, no ho entenc. La cara que ha ficat ahí va decir... Me la traga. Ai, que era l'avi. Molt bé! Iepa! Hem decidit que anirem a dinar a Can Cuera a fer un arròs d'aquests... Com és? Arròs caldós? Arròs de pagès. De pagès. Està a 25 minuts d'aquí, no sé si hi arribarem sense perdre. Ja anem cap a allò. Si veig una farmàcia de para, perquè anem a comprar un mocador. Ah, no, en tenim molts. No, Tenim bueno. un gran estoc de mocadors. Ja hem arribat a Can Cuera! Estem tots. Ha anat molt bé. Hem anat molt bé. No, m'ha anat molt bé. La sortida... Ara, això sí, el Jan ha vomitat. Això perquè em vaig equivocar. Que has fet pipi. Si a la planta sobre el pau també. I l'hem regat, oi que sí? Sí. I una fumigueta. Eh? I una fumigueta. Que s'està banyant en el pipi, ara? No. Ah, quin susto. Esto és gran, eh? Vale. No ho sé. Oh, mira! Què és això? Era tomaca. Oh, que bé! I ara estem buscant la carta, tot i que ja sabem el que ens demanarem. Sí, no l'he preguntat. Però bueno. Tomacat, vull tomacat. Vull tomacat, vull tomacat. Què vols? Vull tomacat, vull tomacat. Què més? Pli-plau. Ah, mira. Se n'ha anat. S'ha escapat. S'ha escapat. Bueno, ja ha arribat el plat estrella. O no? Hòstia, tio, pues una platada. De pagès de... Només. De moment... De moment només, vale. Bueno, què? Vols sal, mama? Estem païnt. El Jan està païnt, fent salts a la pissarra. Està la grassa. Païnt, estem tots païnt. Farme un gras. Un superpal! L'agafem? Sí. Uala, quin superpal! És un pal d'aquells per fer-te mal. S'ha fet mal? Sí, d'aquells que jugues i t'acabes fent mal. Uala, que xupi-xupi. Per la baixada assassina el baixo jo, vale? No. Sí. Hem fet un estoc de pedres. El portem al cotxet. Aquí portem la campeona. I aquesta és és la pedra campiona. Som crios crescuts, però no deixem de ser crios. 1, 2 i 3. Toma! L'aigua. El Jan ja té la seva tècnica. Espera. A veure, Jan, com ho fas? Ho has vist?
Toma! Tornem cap a casa. Dic això, que porta...